Molt breument. Company, l'ajuda és una d'aquestes promeses de Zapatero, que tant li agraden. Un exemple molt clar, la meva amiga Anna, un exemple com qualsevol altre. Fa 16 mesos que va demanar l'ajuda i se l'han concedit. Encara no ha vist ni un euro. La llei de dependència, el mateix. El mateix passarà amb això dels ordinadors. Ja ho veureu, el mateix. Molt bé, doncs, José Antonio, que té moltes ganes de parlar i d'intervenir. En Manu també, després de José Antonio. Jo continuo amb el que diu el que m'ha precedit a la paraula. L'any 2004, Zapatero va dir: tinc solució als problemes de l'habitatge, crearé el Ministeri de l'Habitatge. Doncs bé, amb 5 anys de govern de Zapatero, en el qual ha estat ministra la senyora Chacón, l'habitatge a Espanya ha pujat un 44%. A Barcelona, un govern del Partit Socialista també, i a Catalunya, acompanyat de l'Iniciativa Verds i d'Esquerra Republicana, la ciutat de Barcelona és la ciutat més cara d'Espanya. Els joves ens veiem obligats a sortir a la ciutat de Barcelona perquè no podem pagar un habitatge. L'any 2008, l'Ajuntament de Barcelona va fer 403 vivendes de protecció oficial. L'any 2009, 114. Encara no s'han acabat els habitatges que es van prometre fins a acabar la legislatura passada, l'any 2007. I l'Ajuntament de Barcelona l'any 2004 va aprovar un pla d'habitatge 2004-2010. I avui ens està aprovant el 2009-2014. Per tant, jo demano al govern socialista, tant a Espanya, Catalunya com a Barcelona, allà on governen, que han provocat aquesta greu crisi econòmica, que, sisplau, facin una política d'habitatge social de debò, que ajudi els joves i que permeti als joves emancipar-se. Totes les persones d'aquí tenim dades, no? Jo també en tinc. Julio, de seguida anirem a les dades, però respectem una mica els torns de paraula, si no hi haurà persones, hi haurà convidats que no hauran vingut en aquesta segona part. Segueix, José Antonio. És baixar l'impost de donacions i successions, per una raó, perquè hi ha persones, una família, que ha aconseguit arribar a adquirir una vivenda i aquella família li vol donar aquella vivenda per quan aquella persona mori, perquè la pugui adquirir, la pugui tenir el seu fill. Doncs aquesta persona tingui que pagar cap impost per tenir l'esforç dels seus pares. Alguna més? Proposem baixar també trams en l'impost de l'IRPF. Que toca dins de la divisió internacional del que serien els règims capitalistes a nivell europeu. Estem dins d'un sistema que està pensat per generar les desigualtats i es basa en les desigualtats per fer totes les polítiques. Això em sembla que ho hem de tenir clar. Ara em sorprèn que la solució que presentes davant la crisi sigui tornar a l'època soviètica. Per això, des de la nostra formació, des de les noves generacions del Partit Popular, volem i demanem pels joves més formació, que es baixin els impostos, que els emprenedors tinguin més oportunitats, que un emprenedor que vulgui fer una empresa en 24 hores la pugui fer i, evidentment, de mesures utòpiques que volen canviar el sistema, que s'ha de fer millorar el sistema. I a Catalunya i a Espanya s'han perdut per què? Perquè avui hi ha 600.000 aturats a Catalunya, rècord històric en els últims des de l'inici de la democràcia. Avui hi ha 36 de cada 100 joves no poden accedir al mercat laboral. I davant d'aquesta situació, què ha fet el govern socialista a Barcelona, a Catalunya i a Espanya, que és el mateix? Doncs actuar tard i malament. Tard perquè, en primer lloc, han negat la crisi, l'han negat fins fa poc. I malament perquè les solucions han estat 400 euros, pujar impostos i demanar que la gent utilitzi una bombeta a cada persona. Si el Partit Popular està a favor d'abaratir l'acomiadament, el senyor Pizarro torni els diners que li van donar. 14 milions d'euros. I això és el que hi ha. Ell va marxar a la seva empresa i va donar 14 milions d'euros. I nosaltres demanem 45 dies per any i això és ser soviètic, és ser un antic... Et demano, sisplau, una rectificació. El Partit Popular no està a favor de disminuir els beneficis dels indemnitzacions dels aturats i els beneficis dels aturats. Estem absolutament en contra. Estem absolutament en contra. El Partit Popular el que diu és que actualment els principals aturats són les persones amb contractes precaris, amb contractes de 6 mesos, que va aprovar el Partit Socialista. Però li torno a dir, avui estem en la pitjor crisi econòmica que hem viscut mai i vull recordar que portem 5 anys a Espanya, 6 anys a Catalunya i 30 anys a Barcelona governats per socialistes. Qui ha pujat els impostos els indirectes, els que afecten a tots, de forma per igual, en els més rics com els més pobres, el Partit Socialista, amb la pujada del preu del petroli i del preu de l'impost sobre el petroli, sobre els hidrocarburs
i sobre el tabac. Doncs moltes gràcies. Com deia, el temps se'ns ha esgotat, se'ns han anat. Necessitaríem molt més temps, tot i que avui ja hem allargat una miqueta l'habitual temps del programa. Donem les gràcies als uns, en Jordi Cabra Figa, en Agustín Rossi, en Manu Sitges i en José Antonio Coto. Gràcies per acompanyar-nos aquesta nit i donem les gràcies als altres, en Julio Jiménez, Julián Cesé, en Gerard Gómez del Moral i en Mohamed Ali. Moltes gràcies a tots per ser aquí. Si voleu continuar el debat ho podeu fer a través del blog, també els nostres convidats d'avui i segurament ara quan acabi el programa.